És difícil restar indiferent davant de les mirades del romànic, perquè són tan frontals, són ulls tan oberts com taronges que t'escodrinyen, que et sents intimidat, i ja era això. Es tractava de que tu entressis a l'església i et sentissis mirat, vigilat. Jo el que convido al lector i us convido és a retornar aquesta mirada al romànic amb els ulls actuals i a veure això, entre altres coses, la immensa importància que tenen els ulls, que això ens connecta amb moltes tradicions de la història de l'art, especialment de la Mediterrània, amb l'art romà, amb l'art egipci, aquesta mirada frontal, no? Aquesta idea d'omnisciència divina, no? D'ulls que mai descansen, fins i tot dels màrtirs, que els hi fan tota mena de malvestats i els infligeixen dolor, i mantenen aquesta cara de pal i aquesta cara amb els ulls ben oberts, no? Donant a entendre que, tot i que el cos pot ser vulnerable, l'ànima pertany a un altre món, no? Pertany al regne del cel, no? Per tant, aquestes dissociacions del romànic. Avui que estem acostumats més a una cultura del secret o de, en certa manera, amagar-nos, camuflar-nos, tenir dobles i terceres intencions, doncs potser el romànic ens xoca perquè és absolutament directe i unívoc.